Bé, bon dia, us va bé que comenci? Podem arrencar? Bé. Bàsicament, condemnar l'atac que avui ha patit a la seu d'Òmnium amb pintades absolutament impresentables, amb pintades d'esvàstiques a la façana. Són actituds del tot intolerables i que proven que el feixisme, que les actituds filonazis continuen creixent a Catalunya, estan instal·lades a Catalunya, tolerància zero amb aquestes actituds. De fet, no només tolerància zero, sinó que esperem que ningú vacili, que ningú tingui por a l'hora de condemnar aquest atac i tots els atacs com aquest. Però insistim, és preocupant la presència d'aquestes actituds filonazis al Principat. Les condemnem absolutament. Més coses. Ja veuen que porto uns gràfics. Doncs bé, la imatge d'Espanya està empitjorant a marxes forçades a Europa arran de com han tractat el procés sobiranista, el procés català. Un estudi del Real Instituto Elcano, que ha inclòs preguntes específiques sobre Catalunya i el procés, posa de manifest que el procés està absolutament internacionalitzat, és una qüestió plenament europea, que a tots els països es coneix què passa a Catalunya i què passa a l'Estat. Aquesta és una molt bona notícia que lliga amb l'estratègia d'internacionalització del govern Torra i de la figura del president Puigdemont a l'exili. Que a Europa es conegui el cas de Catalunya s'explica també, i ho volem destacar, també s'explica en part per l'estratègia de l'exili. Tenir unes veus lliures a Europa s'ha demostrat absolutament essencial en un temps de comunicació, en un temps d'altaveus multiplataforma, en un temps on la comunicació és essencial i definidora de la nostra realitat. Doncs bé, en aquesta situació, en aquesta conjuntura, tenir unes veus lliures a Europa s'ha demostrat essencial per ser escoltats, per ser reconeguts i sobretot també per ser entesos. El valor de la figura del president Puigdemont, dels consellers Comín, Puig, Serret i Ponsatí ha esdevingut clau. També, evidentment, els exilis obligats a Suïssa de Marta Rovira i d'Anna Gabriel. És bo de reflexionar-hi, és bo de pensar-hi l'exili en aquest moment de repressió a l'Estat, perquè continuem en una situació d'anormalitat i d'excepcionalitat. L'exili en aquest moment de repressió és un contrapès bàsic per a fer-nos entendre. I de passada, perquè les barbaritats, per exemple, del ministre Borrell puguin ser desemmascarades amb força des de l'Europa lliure sense cap altre límit que el sentit comú. Què motiva aquesta petició? Ho hem explicat i tornem, no tenim cap mandra a tornar-ho a explicar, que s'investiguin les maniobres de pressió destinades a forçar la marxa d'empreses de Catalunya, tots aquells que estimen tant Catalunya, tots aquells que s'omplen la boca de Catalunya, doncs que sàpiguen que la monarquia va participar de l'estratègia perquè les empreses marxessin de Catalunya. Les empreses no van marxar de Catalunya, les que van marxar de bones a primera i com d'una reacció espontània. Hi va haver al darrere una estratègia d'estat i la monarquia hi va participar. La monarquia va ser la primera en aixecar els telèfons que va caldre. Doncs bé, d'això n'hem de parlar i d'això se n'ha de parlar, on si no, al Parlament de Catalunya. Hoy, esta tarde llegará a la mesa del Parlamento la creación de una comisión de investigación sobre la monarquía y sobre las actividades irregulares o delictivas de personas vinculadas a la familia real española. Este viernes ya se registró esta petición de la comisión, la entramos juntos la gente de Junts per Catalunya, el Grupo Republicà, Comuns y la CUP. Hay una mayoría suficiente para que no queden impunes las actitudes, las actividades de la monarquía en los últimos años o en las últimas décadas. Si quieres que sea más concreto, vamos a investigar
las maniobras de presión, porque se ejerció presión, se levantó el teléfono destinadas a forzar la marcha de empresas de Cataluña hace un año por parte de la monarquía. La zarzuela no estuvo quieta. Los teléfonos de la zarzuela se levantaron más de la cuenta y con una voluntad clara, ir contra los intereses de los ciudadanos de Cataluña. Y esto, como entenderá, es absolutamente inadmisible y aún esperamos que alguien pida disculpas.